Bona Chamscat, ens veiem en un nou vídeo dels cotxes Hill Climb Racing 2. Anem en un nou event a veure què hem de fer en aquest cas. Ens unim. Ens unim amb el nostre cotxe de rally. Anem a córrer i a veure què hem de fer. I aquest consisteix aquest nou event. Bon salt. I a veure, corre. Molt bé, un salt enorme. A veure. Bé. D'arribar ràpid, suposo que és de córrer, d'arribar ràpid. Continuem. Vinga, va, agafarem un altre cotxe. Així la gent ha sigut molt ràpida. Agafarem la nostra Fórmula 1. Vinga, ràpid! Ràpid! Buah, tot la darrere. Vinga, va. Agafem un altre cotxe, a veure si podem aconseguir arribar més ràpid, que va més lent, el Fórmula 1. L'autorally més ràpid l'autorally. Més ràpid l'autorally. Va, vinga, continuem i ho tornem a provar. Ara agafarem el nostre Hot Rod, nostre cotxe ràpid. I ara què passa? Ja, Hot Rod. Vinga, va, ràpid, vinga, va. Salt i la receleració. Va, i molt bé. Va, vinga, que estem perdent pesta, arribarem i... sí, però més lent, tio, més lent. A veure, ara agafarem... Enhorabona, jugadors! El Marcià, el Barret i el Fórmula 1. Endavant amb el nostre següent circuit, les Grans Dunes. I endavant, començarem amb el nostre Hot Rod 0. I Hot Rod salta i bona, i salta i bona. Agafa la benzina. Bon salt, arriba. Ui! Quasi. Ui, s'ha partit la roda davant, tio, va fer una cosa rara. Oh! Ha rebentat el cotxe abans d'arribar al final. Ha rebentat el cotxe. I ara agafarem un cotxe més ràpid. A veure què podem agafar aquí ràpid, si el trobo. El nostre cotxe ràpid. Vinga, va, nostre cotxe ràpid. La moto, va, agafarem el superauto. Vinga, va, superauto, aquest és super i és auto. I ara, molt bé. Ui, si no arriba pel pes no arriba. El problema que té el superauto aquest és que gasta molta benzina. Vinga, darrere. Deixem-ho estar. Passa res, agafarem un altre cotxe. Sortim. Ha sortit del cotxe. Continuem. I agafarem un altre cotxe. En aquest cas agafem la supermoto. Va, vinga, va, supermoto sí que ho farà. I endavant la supermoto. Va, vinga, Chamscat. Aquí que podem aquí superar-ho. No. Ui, què fa? Ui, cop de cap a terra. Tampoc ha arribat al final. Garatge. Sembla que agafarem el cotxe de rally. Va, vinga, va. Un segon, s'ha acabat la sessió. Passa res. Com sempre. Aquí felicitem el karateka del cap embenat, l'esquelet, Superman de capa negra, del rei i a la noia dels cabells rossos i les sabates blaves. Endavant, següent. Aquest sí que bo, aquest és bo. Ah, vinga, va. D'aquí, aquest ho hem d'aconseguir. Ja! Endavant. Molt bé, fent cavaller. Molt bé, passem pel túnel.
Bé, perfecte, el túnel. Perfecte, va, vinga, va. Fem voltereta, arribada. Perfecte. Un altre cop, repetint. Endavant, les motos són molt ràpides. Ara ho entenc, hem de prendre dels altres. Vinga, va. Per aquí el supermoto és molt difícil. Aquí me sembla que algú s'ha deixat al sostre. I ara aquí fa... I bé, encara més lents que abans. Hem d'aprendre, agafarem... Si tenim temps d'agafar la supermoto. Aquí, supermoto. 0 i endavant. Vinga, va. Supermoto, vinga, va, que tu pots, supermoto. No està tan bé, no arriba bé. S'ha fet una mica aquí al... Aquest salt és molt dolent. Oh no, cop de cap a terra. S'ha mort, no hem arribat a la sortida. Bé, nois, a la següent partida segur que arribarem. I ja serà l'última d'aquest vídeo. I com sempre, enhorabona al cap gelat, a la noia hindú i a la noia Fórmula 1. Camí difícil, però per mi no és difícil. Res és difícil, 2, 1, i endavant amb el camí difícil. A veure com és difícil. Vinga, va, que sembla que va bé. Molt bé, difícil no, és fàcil. Molt bé, va, agafem un altre. Agafem el nostre auto de rally, a veure què farem amb l'auto de rally. Un cap de foc, quina por que fa cap de foc. Vinga, va, auto de rally, tu pots. Uau, el cap de foc és molt ràpid, però s'ha estavellat. I no ha arribat al final. Vinga, va. Hem de ser més ràpids. Vinga, va. Cap de foc, vinga, va. Propera agafar una altra la moto més ràpida. Vinga, va. Garatge. Agafem la nostra moto. Supermoto. I agafem, aquí no podem pujar res de potència. Accionem. Ràpid. I aquí, llestos. Motivador millor. I ok, endavant. Vinga, va, que ens queda 24 segons. Vinga, l'última cursa. Va. Vinga, va. Aquest últim salt ha sigut mortal. Va, vinga, només hi havia 5 jugadors. I hem quedat tercers. A veure... No, al final quarts. Oh, ens han superat. Enhorabona als campions un altre cop. Vinga, nois, ens veiem en el proper vídeo, que en el proper segur que guanyarem. Si us ha agradat aquest vídeo, subscriviu-vos al meu canal i deixeu un gran like. Fins a la propera. Adéu, Xamscat!